Hola, què tal? Com estan? Molt bon dimarts i molt bon inici de mes de setembre. Comencem un nou mes amb una nova etapa en la situació meteorològica. S'ha complert aquest canvi de temps, que ja aquesta passada nit matinada ha deixat alguns ruixats, algunes tempestes que tindran continuïtat els pròxims dies. Fotografia que ens capta en Ramon Calvet des d'Olot, mirant cap a la vall de Bianya i l'Alta Garrotxa, aquests ruixats, aquestes nuvolades, aquest temps insegur i aquestes temperatures fresques seran els denominadors comuns de la situació de cara als pròxims dies. Diferents fronts, diferents línies d'inestabilitat ens afectaran, no de la mateixa manera cada dia, no amb pluges generalitzades a tots els municipis i durant tota la jornada, però sí, haurem de tenir el paraigua a prop i una rebequeta perquè les temperatures seran més aviat fresques, que ja en recordaran que entrem a la tardor meteorològica, l'astronòmica, i entrarem el 23 de setembre. Mapa de símbols. De cara a les pròximes hores els intentem reflexar l'essència que els estem explicant. Dimecres, jornada de nuvolositat entre variable i abundant, bastants intervals de núvols, cel bastant tapat estones, sobretot cap al sud, cap a la serra transversal, i els ruixats, les gotellades, són més probables a la tarda vespre. Poden caure a qualsevol punt i s'anien extenent de sud a nord. Per tant, a la tarda és probable que caiguin alguns ruixats dispersos, de distribució irregular, anàrquics, i al matí primeres hores tampoc no es descartaria alguna de pluja o una mica de ruixats o de precipitacions. Temperatures, el que dèiem, a la banda baixa del termòmetre, màximes que en el millor dels casos assolirà els 25 graus si és que s'arriben a obrir algunes clarianes, però creiem que es trobaran per sota d'aquests 25 graus, 22, 23, 24 graus a tot estirar, fins i tot per sota la serra transversal, temperatures mínimes entre els 14 i els 17 graus. Jornada de temps insegur, variable, ennuvolat i canviant a la resta de comarques de Girona. Els denominadors comuns seran els núvols, bastant abundants, les boires enganxades a les muntanyes i la pluja a la tarda especialment, i pot caure a qualsevol punt, però sobretot cap al sud de la Costa Brava, Osona, el Ripollès, a la Cerdanya, i de cara al vespre es pot extendre també en altres indrets de la Costa Brava. Temperatures força fresques. I a l'abans de pronòstic els expliquem que les temperatures seguiran fresques els pròxims dies. Les festes d'altura que comencen aquest dia 4 de setembre perillen per un temps insegur amb ruixats intermitents. No seran pluges, insistim, tot el dia, sinó ruixats intermitents, però que poden caure especialment a les tardes i a qualsevol punt. Dijous, en principi, no. Dijous, jornada bastant ennuvolada, fins i tot coberta, fins i tot al matí alguna petita precipitació, poca cosa, durant el dia no plourà. Divendres i dissabte, especialment migdia, tardes, a l'oest, al sud, a la Vall d'en Bas, a la Plana d'Olot, Vall de Bianya, esperem xàfecs, esperem tempestes, esperem ruixats, bastants núvols i temperatures a la banda baixa del termòmetre. De calor no en farà, més aviat fresca els pròxims dies. Sortim a l'exterior i veiem com hem tingut el temps. Volem recuperar una fotografia des del far, imatge que ens capta en Josep Martínez i la, en Josep Soldevila i la Rita Martínez del cap de setmana, d'aquest mar de núvols baixos, d'aquestes boires que els hi havien previst. Observin una comparativa en una hora de diferència. És de Sant Feliu de Pallerols i ens la capta amb el Sr. Badosa. Ahir, a les 7 de la tarda, cel totalment ras, molt de sol, ambient molt tranquil, i en una hora van anar arribant bandes de núvols alts, núvols mitjans, que van deixar el cel totalment opac, totalment carregat. Era símptoma d'aquest canvi de temps que també altres telespectadors i seguidors ens han captat amb les seves fotografies. Imatge que ens capta la Montse Salvà des de la Vall d'en Bas, boires arrossegant-se pel Puigsacalm, núvols alts, mitjans, que denotaven ja l'arribada d'aquesta línia d'inestabilitat. Última imatge, que pot resumir el temps de demà dimecres. Bastants núvols, boires enganxades a les muntanyes, alguns ruixats o gotellades, especialment a la tarda, i temperatures poc estiuenques. Ho deixem aquí. Gràcies una jornada més per ser-hi. Fins demà.